¿Sí? Ministra Chacón, ha llegado el matrimonio Casacara. Un momento, que estoy acabando un informe. Venga, va, que passen. Bon dia. Hola. Què tal? Veníem per això dels nous pisos de protecció oficial. Sí, és clar. Què el voleu, de lloguer de compra o per especular? Perdó? Per espectacular. Lloguer, compra o espectacular? De lloguer. És que ens costa molt arribar a final de mes. Que esteu malalts? No, volia dir que... Bé, és igual. Bé, aquest és el pis. Sí. Són 800 euros al mes, però té 3 habitacions, 2 quartos de bany, una gran terrassa, cuina, menjador i fins i tot té llum. Que això, tractant-se de Barcelona, és tot un luxe. És perfecte. Home, ha de tenir alguna pega. Sí, aquesta llum d'aquí porta una miqueta de pega perquè s'aguanti. Segur que hi ha molta gent fent cua, així que com abans firmem millor. Molt bé. 800 euros. Aquí són els papers. Està bé. Pot dir l'adreça? L'adreça de què? L'adreça del pis. Del pis, de veritat. Què vol dir de veritat? Home, del pis. És aquest? No, que és aquest, Què? Home, no està malament. Pensa que té 3 habitacions. Però això, una maqueta, 800 euros. Però és nou de trinca, I a més, us regalem aquest cotxe, Què diu? Aquí són les claus, mira, funciona. Un pis i un cotxe! És el que sempre hem somiat. Però què dius? Això és una vergonya. Això no és propi d'un país europeu. ¡Carmen! Hola, José, ¿qué tal? Veo que funcionan las medidas para solucionar el problema de la vivienda. No es un problema, es un problemilla. Y luego el PP dice que tengo un gobierno de perfil bajo. Ni se lo imaginan.